molt nerviosa i amb moltes ganes de que comenci ja l'exaltació. Jo la veritat és que estic nerviosa pels preparatius, però la veritat és que tinc moltes ganes que arribi el dia. Doncs m'ha agradat molt anar a altres pobles, veure com el fan en altres llocs i a final d'allà veure un poquet què fan perquè jo mai l'havia vist. I la veritat és que anem un poc apurades perquè tenim actes fora i actes dins del poble. Els del poble som els mateixos que ja coneixíem, però es viu d'una manera diferent. I eixir fora, la veritat és que també dona l'oportunitat de conèixer, encara que són falles igual, però cada poble és diferent. L'elecció amb molta il·lusió i quan varen dir el meu nom vaig plorar moltíssim perquè és un somni que porto molts anys esperant i la proclamació va ser un acte més, però jo crec que no l'esperava amb tanta il·lusió com l'exaltació. Sí, jo crec que igual que l'exaltació, crec que és el dia més emocionant, més esperat des que vam eixir elegir. L'elecció va ser molt emocionant i tens ganes que arribi la teua proclamació també perquè és com l'inici oficial de l'any, però la veritat és que el moment de l'exaltació crec jo que esperava molt més il·lusió. I està passant molt ràpid perquè la veritat és que no dona temps a pensar, tenim molts actes i estem molt ocupades. Jo estic esperant la crida, que és el començament de les falles, quan ja nosaltres tenim l'oportunitat de dirigir-nos a tots els fallers dient que ja comencen les falles. Sí, igual, esperem en emoció la setmana fallera, però jo crec que la crida és un dels actes més esperats i més emocionants per una fallera major d'Aldaia perquè és una oportunitat única que nosaltres enguany anem a viure i la veritat és que estem molt il·lusionades. Les bloques. 1, 2 i 3. Sí, sí. Uy, empieza por la limoneta. Es la vida. També, les dues també. Paregut, Paregut. Que siga inoblidable i únic. Que siguin unes falles inoblidables i que disfrutem molt juntes.